Bé, bon vespre a tothom. En nom de l'Associació Catalana d'Intèrprets de Música Clàssica, del que jo soc president, estem encantadíssims d'encetar les activitats offline, diguéssim, d'aquest nou projecte que encetem aquest any, el d'intèrprets, per redescobrir aquelles figures històriques d'intèrprets catalans que o bé han quedat a l'oblit o bé no se'ls dona el mèrit que es mereixen. Aquest any hem començat amb la gran figura del tenor Hipólito Lázaro. Vull donar les gràcies primer a l'Adam Blanc per la facilitat que ens has donat per tenir aquest espai avui per fer aquesta conferència. Va ser molt fàcil, o sigui que ho agraeixo. I sobretot el Miquel Pérez, el gran entès en el tenor, tota la biografia, ho sap tot d'ell i és la persona ideal per liderar aquest projecte. Avui té la conferència, el diumenge us recordo que tenim també conferència a les 5 de la tarda. Avui és una edició comentada. El diumenge és la conferència, a les 5 de la tarda, a Ballar del Cercle Artístic, i a les 7 el concert final amb aquelles sofies que tenim aquí, el Josep Fadó, àries, duos, el Josep Buforna al piano. Serà espectacular i tenim una intervenció estel·lar, molt estel·lar, que ja ho veurem al mig del concert. Simplement, recordar-vos també que tenim a part d'aquestes activitats offline, tenim activitat online a les xarxes. Hem preparat una sèrie de vídeos sobre diferents moments de la vida de Hipólito Lázaro, que els hem fet amb molta cura. Si entreu a les nostres xarxes socials les veureu i també és un mecanisme perquè pugui arribar tota aquesta informació, doncs, quanta més gent millor. Jo em callo ja perquè no soc el protagonista, cedeixo la paraula al Miquel. Estava de fet esperant que treguin la llum, perquè avisat, es veu que es treure la llum des de baix, no és cap introductor, i he dit, dona'm un minut i treu la llum. Estava fent temps perquè treguessin la llum i tu comences a parlar, però si no, ja endavant. Endavant i gaudirem moltíssim. Bé, doncs, benvinguts, gràcies per ser aquí, gràcies Lluís per la presentació. Bé, Hipólito Lázaro és una figura, em sembla que toca de redescobrir-la per la seva importància a nivell mundial, a nivell històric, de tot el que va arribar a aconseguir. Però com que avui és una audició comentada, no anem tant a fer una part biogràfica del tenor, que això es farà més el proper diumenge, la conferència és molt més biogràfica. Avui parlem d'enregistraments. Penso que abans de començar a parlar dels enregistraments d'Hipólito Lázaro convé que escoltem o que parlem una miqueta de com eren aquests enregistraments. És a dir, hem d'escoltar els enregistraments fets a principi del segle passat amb unes oïdes diferents a les que avui ens acostem als enregistraments dels cantants. Els mitjans tècnics eren els que eren i, lògicament, ens trobem amb això. Aquest és Hipólito Lázaro enregistrant un disc de 78. Com veuen, la veu entrava dins del tub d'enregistrament, per tant, quedava completament comprimida, amb un so molt més metàl·lic del que era habitual. Es produïa una vibració, perquè aquest so anava directament a la membrana que enregistrava o bé els cilindres de cera inicialment o bé els discs 78 posteriorment, i la membrana, amb la vibració de la veu de l'artista, enregistrava el disc. En funció de la qualitat de la veu de l'artista, en funció de la potència i sobretot dels harmònics de la veu del cantant, vibrava més o menys aquella membrana i s'enregistrava alguna cosa que moltes vegades hem sentit, home, és que sembla que tots els cantants antics cantessin i hi hagués una vibració en els enregistraments. Per una part, era un recurs tècnic. El vibrato s'utilitzava com un recurs expressiu que avui en dia ja no s'utilitza, ha quedat fora d'ús. Però per una altra banda, la vibració de la membrana provoïa que moltes veus, en un moment donat, semblés que fossin inestables, quan realment era que la capacitat dels enregistraments no podia donar i captar tota la qualitat tímbrica dels artistes. Si avui en dia ens hi hem trobat, jo suposo que molts de vostès hauran sentit, per exemple, veus, ho hem dit moltes vegades, com Jaume Aragall, una veu de tenor molt timbrada, que els seus enregistraments no fan justícia a la veu en directe. Doncs si avui en dia ens hi trobem, ens podem imaginar com són aquests recursos tècnics.
voldria començar amb un exemple d'un vídeo. Fa uns anys, fa 2 anys, el tenor Pietro Bexaua, que molts coneixeran, que ha d'interpretar dels grans tenors avui en dia, en el Metropolitan de Nova York es va fer una prova i es va enregistrar la seva veu amb un cilindre de cera perquè entenguem el resultat, com se sent realment i com es perd la quantitat de veu i sobretot el vibrato aquest especial que es produeix. Llavors, comencem amb aquest exemple que penso que és bastant significatiu. Si és un cilindre o si és un 78, el resultat era el mateix, perquè era el mateix tipus d'enregistrament anàleg. Ara sentirem el resultat. Veurem que el propi tenor fa així, com el que diu, home, la veu es mou, però això no és habitual. D'aquesta qualitat tímbrica que hem sentit del tenor, ara el resultat és aquest. Per això, quan comencem a sentir Hipólito Lázaro, pensem que el primer enregistrament que sentirem és de 1911, amb la qual estem parlant d'un enregistrament que té 110 anys. Lázaro, donaré unes petites dades biogràfiques així ràpides, perquè lògicament no és allò, però ens hem de situar una miqueta. Debuta el 1910 a Barcelona. Aquell mateix any, en el Teatre Novetats de Barcelona, cantarà La Favorita, de Donizetti, i molt pocs mesos després, de fet només uns 6 mesos després, enregistra el primer disc a Londres, perquè va cantar amb un sobrenom d'Antonio Manuele, ja que no el deixen cantar a Itàlia amb el seu propi nom. Si venen a la conferència del diumenge els explicarem per què se li prohibeix cantar amb el seu propi nom. La qüestió és que el 1911 canta com a nom d'Antonio Manuele i podem sentir el seu primer enregistrament que fa molt pocs mesos. És un tenor debutant completament, pràcticament. Com canta Hipólito Lázaro el 1911 i podrem entendre el per què un tenor que pràcticament no ha tingut temps d'estudiar a Itàlia ràpidament puja a lo més alt del firmament líric italià en aquell moment. El primer enregistrament que sentirem és de l'Espíritu Gentil de la Favorita, exactament amb el que va debutar Hipólito Lázaro. Sentirem un tenor jove, amb una veu clara, amb un aspecte impetuós fins a certs moments en l'atac, en el do, però sobretot amb una quantitat de recursos tècnics que avui en dia semblen quasi ja abandonats. Reguladors, un petit vibrato, mitges veus, manteniment del so contínuament, veu sempre alta, i atenció a una frase, el diminuendo que fa a la paraula fuggite insieme. És un recurs tècnic que sembla pràcticament impossible per un tenor que no ha tingut quasi temps
de cantar en els grans escenaris. Però què queda Hipólito Lázaro a pocs mesos del seu debut?
mateix any, 1911, és contractat per cantar a Gènova Rigoletto. Allà té la sort, diguem-la, no sé si és sort o és el destí, que a platea està un senyor que es diu Pietro Mascagni, que realment, quan el sent aquella nit, a més Pietro Mascagni està la nit que Lázaro és obligat a cantar 3 cops la Donna Mobile. Repeteixo que som el 1911. No ha passat ni un any des del seu debut i ja està cantant a Londres i a Gènova aquest repertori. Tot i que amb moltes dificultats, perquè ell s'enfronta a Tito Ricordi, el gran factotum italià que només volia que hi cantessin els italians a Itàlia, però la seva qualitat és tan gran que finalment s'imposa i els teatres el contracten. D'aquell mateix any 1911, a la Kiss Master Boys, van registrar la Donna Mobile, que ens podem fer una idea molt bé del per què la gent es va entusiasmar amb Lázaro, amb aquell jovenet Lázaro. Tornem a estar amb el joc de diminuendos, amb el joc escènic, amb la variació, amb la imaginació en el fraseig. La fermata final és espectacular. I sobretot, qui aleja fida, una de les frases que Lázaro obre amb una de les tècniques que ja hem oblidat, que era el colorejar cada so en funció de la intensitat dramàtica que se li havia de donar. Això és realment molt complicat de fer, però les esfumatures, el joc de colors, de donar-li a cada frase una intensitat diferent en funció de l'obertura del so, aquest joc realment s'ha anat perdent i venia d'una tècnica belcantista antiga que després explicarem el per què es cantava d'aquesta manera. Però escoltem Lázaro el 1911 amb la Donna Mobile i aquí el veiem, bastant xulo, si és així. Perdó. Aquest era el Lázaro que va entusiasmar Pietro Mascagni, que automàticament li va dir: escolta, saps alguna del meu repertori? Lázaro li va dir: ho sé tot, no seria res. I els hi puc assegurar perquè tinc casets que ho explica el propi Lázaro en converses privades. Jo no tenia ni idea, però em vaig passar tota la nit estudiant perquè l'endemà el mestre em va dir: vine al Cafè Bifi, a Milà,
i en allà et faré una audició. Aquell va ser el moment en què Lázaro i Mascagni es van transformar en una societat que va durar tota la vida. Pietro Mascagni el va imposar pocs mesos després, imaginen de què estem parlant, a l'estrena de la seva nova òpera parisina que s'havia d'estrenar a la Scala de Milà el mes de desembre. I ja tenia un altre tenor contractat. Però Mascagni va dir, ho sento, però jo vull aquest senyor per fer la meva òpera parisina. La Scala es va negar i finalment Mascagni va enviar un telegrama, que es conservem, que posa o canta lo Spagnoletto o no envido l'òpera. O sigui, o canta aquest o no us diu l'òpera, vosaltres mateixos. Lázaro va cantar i lògicament això el va situar en un trampolí a nivell ja pràcticament mundial. Com és normal, la seva veu anava evolucionant a poc a poc. I podem dir, bueno, però a veure, Hipólito Lázaro, conforme estava cantant aquests rols que era Rigoletto i Favorita, que diríem que corresponen a un tenor líric pur, paral·lelament estava cantant tosca i africana, que són de líric spinto pràcticament ja. Per què? Doncs perquè estem basant-nos en una altra cosa que ha canviat molt a la història, que és la tècnica de cant, la manera de cantar. Ni millor ni pitjor, avui en dia, diferent, perquè l'òpera és una cosa viva i ha canviat, i la societat ha canviat, i els gustos, els nostres gustos han canviat, i per tant el que agradava a la gent, en el públic de 1800, no ens agradaria ara. Però hem de ser conscients de que les primeres òperes neixen amb el bel canto. L'òpera neix per la veu humana. És així. Tot el que avui en dia ens vulguin vendre com el tema de les produccions, com una cosa principal, no, escolti'm. La veu humana és el centre de l'òpera. Sense veu no hi ha òpera. Senyor regista, vostè és un complement necessari, important, però no és el centre de l'òpera. I és una cosa molt senzilla. Una gran producció amb cantants dolents funciona? No. Sense regia una versió escènica amb cantants excepcionals funciona? Sí. Doncs el que ens sobra és el senyor regista si no fa les coses com les ha de fer. Compte, perquè la regia és necessària, absolutament, però no es pot transformar en el centre, i avui lamentablement vivim amb la, pràcticament tinc que dir-ho, la tirania dels regidors d'escena. Lamentablement vivim en aquest món. I això és una cosa que ha canviat. Pensem que quan comencen l'òpera, diríem que la primera etapa és el bel canto, el belcantisme. Els primers grans compositors, a part dels barrocs, lògicament ja passem a Bellini, Donizetti, bel cant pur. Per tant, quan comença el verisme, quan entra el jove Verdi i quan comença el verisme, els tenors encarregats de cantar tenien l'escola belcantista. No havien après una altra cosa. Per tant, cantaven verisme amb l'escola, amb la tècnica belcantista. Per això podien afrontar tot el repertori. Per mi és absolutament una fal·làcia que un tenor líric no pugui cantar un rol més spinto. Sempre i quan no canti amb una veu que no és la seva, ho pot fer de manera perfectament bé. La qüestió és el timbre. Aquests senyors cantaven Aida, Lohengrin, Elisir d'Amore, Tosca, La Favorita, repertori molt variat. Evidentment, la veu de Lázaro era un portent, no tots ho podien fer. Però també hi havia una escola darrere que els permetia cantar això. La veu de Lázaro continua en plenitud i fa les primeres gires internacionals. El 1915-1916 ja debuta al Colón de Buenos Aires, fa els primers enregistraments amb la Columbia de Nova York, i el 1916 té una gran nova etapa d'enregistraments. Ja és una figura, ja ha debutat al Liceu, el Liceu hi debuta el 1914, i s'hi estarà 40 anys pràcticament cantant. Pensem una cosa, Hipólito Lázaro, amb tot aquest repertori tan terrible, debuta el 1910 i es retira el 1950. Parlem de 40 anys cantant el repertori més dur. Hi havia dies que en funció diària en una setmana. I això es demostra en la cronologia del llibre. A funció diària en una setmana. És una cosa increïble. Més endavant us llegiré unes petites funcions de l'any 1926, quan entrem en aquell any, perquè vegin el que alterna Lázaro amb aquelles funcions. Però el 1916 comença a fer els enregistraments per la Columbia Nova York i torna a enregistrar uns fragments de Rigoletto, però en aquest cas Questo Quella.
Veurem com la veu ja té molta més presència. Han passat 5 anys i curiosament en 5 anys les tècniques han evolucionat una miqueta més. No gaire, però ja ens permet captar una miqueta millor la veu. I aquella veu més juvenil del Lázaro s'ha transformat en un duc de Màntua cínic, amb una gran presència escènica i amb un color una miqueta més fosc, tot i que manté les mateixes traces de tenor belcantista. Escoltem Questa Quella, 1916. Aquesta fotografia que veuen, per cert, és junt al baríton Ricardo Stracciari amb unes funcions a Sud-amèrica de Rigoletto. Questa quella per me pare solo a guardare d'intorno mi fermo se mi ancora l'impero non c'è che ad attraversare la contorno apparenza in quel solo di che il fuoco è il mio mi torna la vita, forse un'altra, domani sarà un'altra domani sarà. La costanza tirando del cuore sentiamo, fal morbo crudele, non ti vuole, ti fermi vedere, non m'abbandonano e non vedi cantare, e mai il geloso furore delle mani di smarie, e carino, largo, e che tocchi di spino, fammi pugno, una falsa verità a me. Mi pugno, una falsa verità. Em permeto recordar que hem acordat que els enregistraments no capten bé la veu. Hem sentit la plenitud de l'agut que ha donat, la plenitud tímbrica d'aquest agut. Ens podem imaginar això sense aquest entubament i amb un teatre, amb la projecció d'un teatre. Vull dir, realment, una veu ja prodigiosa. Aquell mateix any 1916, Lázaro enregistrarà 2 fragments que han quedat a la història, es consideren probablement els 2 millors fragments d'aquests enregistraments mai gravats. Es tracta de 2 fragments de Ipuritani de Vincenzo Bellini. Aquí ens hem d'aturar un moment. Lázaro cantarà Ipuritani a Sud-amèrica, molt, però també al Metropolitan de Nova York, quasi res. El senyor Gatti Casazza, el director general del Metropolitan, l'any 1918, farà debutar Lázaro amb Rigoletto, junt a Maria Barrientos, causa una sensació espectacular, i a la següent funció, al cap de 15 dies, canta Ipuritani. Per què? Perquè des de l'estrena mundial, el 1835, Puritani no s'havia tornat a fer el Metropolitan. Ningú el volia cantar. La tessitura del tenor Arturo de Puritani és una tessitura terrible. Estem parlant de que té un do sostingut en la teu cara, re naturals en el vieni fra queste braccia, i al final, en el Credes i Misera, realment en partitura hi ha escrit un fa. Què passa? Que lògicament, quan Bellini va escriure aquest fa, no estava pensat per ser cantat a veu. En aquell moment els tenors cantaven amb una tècnica completament diferent. A partir del que era el pas de la veu, més o menys del sol-fa, si no m'equivoco, Carles, cap a dalt, era en falset. Per tant, es permetien escriure una sèrie de notes que al moment en què això es transforma, hi ha la gran revolució a partir del 1835, quan el senyor Dupré canta el primer do, i aquí sí que vull fer un incís. Sisplau, abandonem ja això del do de pit. El do de pit no existeix. No existeix. És un do.
tot el que està per sobre del passatge, per definició, està apoyat a la màscara. Per tant, un do, si convenim que el sol fa és la nota de tenor que fa el gir i que passa a la part de la màscara, el do està per sobre. Per tant, un do mai es pot apoyar en el pit. Aquesta convenció que sempre hem sentit dir, el do de pit es va forjar perquè en aquell moment el do que va donar el senyor Dupré era en plenitud, amb força i amb color, mentre que el falset perdia el timbre i era la veu molt més petita. Per diferenciar-lo, van dir aquest do és de pit perquè és molt més fort, però realment el do de pit no existeix. Després, a l'any 57, va venir un disc del senyor Gianni Raimondi que es deia Il Rei del Do di Petto, i això va començar a generar el do de pit. I avui en dia ens trobem amb reportatges fets avui, al 2021 encara, i encara parlen del do de pit. Llavors hem de ser una miqueta curosos perquè no existeix. El do del tenor és el do del tenor. El pit, deixem-lo perquè no existeix. Aquestes notes, aquest canvi de la revolució, porta que moltes partitures, sobretot dels compositors belcantistes, estiguin plenes de notes per sobre mi natural, fa, que estaven totes pensades a fer en falset. Evidentment, avui en dia, ningú accepta que un tenor faci un do en falset ni un re en falset. Hi ha casos, perquè hi ha notes que són veu de cap reforçada, diríem que ens porta quasi al falset, però no és purament un falset, perquè el timbre canvia completament, és un timbre molt lleig i canvia totalment. Llavors Lázaro, amb la seva veu, canta Impuritan en el Metropolitan. Evidentment, no ho fa en falset. Gatti Casazza és molt conscient que el registre sobregut de Lázaro és portentós i causa una sensació absolutament excepcional, perquè recordem que quan Lázaro entra en el Metropolitan, allò era el regnat d'Enrico Caruso. Caruso portava 18 anys cantant en el Metropolitan i Caruso era excepcionalment bo, però després de 18 anys era una veu ja més central, més abaritonada i que no tenia tant de registre, la facilitat del registre agut. La frescor vocal de Lázaro, el registre sobregut, deixa tots els americans tan clavats que surt en la portada del New York Times com el tenor és un hit. Aquest tenor és algo absolutament excepcional. Doncs Lázaro enregistra els dos fragments, A teu cara i Vieni fra questo braccio. Els dos. Començarem per La teu cara. Només els vull recalcar una cosa. Quan aquest senyor grava aquest fragment de Puritans, ja està cantant Aida. D'acord? Aida ja l'ha debutat. I els rols mascanyans també. Cavalia rusticana l'ha cantat, Iris l'ha cantat, Pallassos l'ha cantat, Tosca, Aida, Trobador. Tot això ja ho té en repertori. I grava amb aquesta veu excepcional i amb aquest estil belcantista aquests fragments. Els destacaria en La teu cara, que és el primer que sentirem. L'atac al do, a més, no ve portament. És un fragment que tots coneixem, que normalment sempre és se, ra, me, e, i aquí es passa el do, i aquí ell fa se, ra, me, to, calla i treu el do de zero, cosa que és excepcional. I en canvi després d'aquell esforç tan bèstia es permet una frase com il mio ramento amb un pianíssim absolutament meravellós. La frase tra la gioia e l'esultar, amb el regulador que aplica, ha passat a la història com una de les millors enregistraments d'aquest fragment. Això és bel canto pur cantat per un tenor que feia de Radamés. Escoltem-ho.
sentint aquest timbre se'l pot imaginar perfectament de Radamés, no? Per què no? Però la seva tècnica li permetia cantar això d'aquesta manera. Hauran observat el tema del vibrato. Com he dit abans, el vibrato és un recurs estilístic. De la mateixa manera en què es fa vibrar una corda de violí per donar-li més qualitat, fixin-s'hi que Lázaro l'utilitza quan li interessa. El vibrato apareix només en el moment, per exemple, d'haver de fer un gran pianíssim, un gran regulador, perquè li dona molta vibració a la nota i la fa desaparèixer. És un recurs estilístic que s'utilitzava molt en l'època per donar més dramatisme i més qualitat. Després de la Teo Cara, a l'últim acte, hi ha el famós Vieni fra queste braccia, que en realitat és un duo, i que Lázaro, per exemple, va ser l'encarregat en el Gran Teatre del Liceu de cantar en el centenari de l'estrena d'Ipolitani de Vincenzo Bellini junt a Mercè Capsir. Per cert, hi ha una anècdota molt divertida en què Lázaro i Capsir van fer el bis d'aquest duo. Imaginin-se, estem parlant de re naturals i el tenor fa el bis. I davant de la bogeria, quan acaba, el públic continua demanant, i Lázaro es va adelantar i va dir: sisplau, que la senyoreta està cansada. Aquest era Lázaro, no? Vull dir, jo no, Aquesta proesa la podrem sentir ara. Fixin-s'hi en el do, en el re de Lázaro, el volum de la nota del re. Estem acostumats a que els tenors avui en dia, belcantistes, diríem així, molts d'ells són veus més petites. Lògicament, un tenor dramàtic té molta més dificultat per arribar a aquestes notes sobreagudes. Un tenor belcantista, avui en dia amb veus més petites, té molta més facilitat per arribar a aquestes notes. Però clar, al moment en què això ho sentim, pel que diem, per un Cavaradossi de Tosca o per un Radamés, es transforma en alguna cosa completament diferent. Aquest cartell és el que la Colúmbia li va fer pels seus enregistraments. Fixin-se, aquesta és la veu que el món ha coronat. A la dreta ho posa. I darrere, aquell senyor que està vestit de Canio representa que és Caruso, cosa que va enfadar molt a Caruso. Perquè pocs mesos abans la Colúmbia havia fet la portada d'ell vestit de Canio. Llavors, lògicament, aquí això va marcar nom. Aquí va vestit, precisament, d'Arturo de Puritans de les seves funcions del Metropolitan de Nova York. Estem veient que Lázaro en aquell moment ja estava col·locat en una posició predominant en el món de l'òpera. Com dèiem, això era l'any 1918. Perdó, el 1916, que fa aquests enregistraments. Però, curiosament, el mateix dia que fa aquest enregistrament, en fa un altre que l'he volgut posar pel contrast. Es tracta del somni de Manon de Massenet. El somni de Desgrier de Manon de Massenet. Diu, home, realment, com era capaç de portar això al repertori belcantista romàntic, no? Doncs Hipólito Lázaro ens fa
per mi, una versió que ens capta ja des del recitatiu, és a dir, des de l'interès pel recitatiu. Sentirem una versió cantada en italià, a més, perquè hem de recordar que la majoria d'òperes franceses en aquells anys es cantaven en italià. El que avui en dia seria en fermant les yeux es transforma en chiudo gli occhi en el pensiero all'or, amb la qual tot canvia realment. L'òpera sembla inclús una mica més dramàtica, però Lázaro la porta al repertori absolutament romàntic. Desplega tots els seus recursos estilístics per fer un desgrill fascinant, fins i tot aportant una cosa que és un petit trinat que no existeix amb la versió francesa, perquè no es considera que estèticament no encaixa, però que en italià sí que es permet, i que jo particularment trobo excepcional, perquè tècnicament és molt complicat de fer, però és que musicalment per mi és molt maco. Quan vingui, a més, els hi assenyalaré el moment, però penso que la mateixa sessió que un tenor acaba de gravar això ens gravi l'ària de Manon és excepcional. Aquestes són el cartell d'alguna de les funcions que va fer Ippolito Lázaro a Bolonya amb Carme Melis. Va ser un dels desgrills també reconeguts a nivell mundial. I ara sentim aquesta versió. O dolce incanto qui sempre agogno e per in due soltanto in mano nell'entrado appunto fatto un sogno.
Iris de Mascagni, Rigoletto i l'Elisir d'Amore. Em sembla que ja està tot dit, no? Vull dir, no cal seguir. Permetrem un momentet perquè farem el... posarem... així. Sí. Érem el 1918, amb el 16, amb els primers enregistraments. El 18 ha debutat al Metropolitan i el 1921, Hipólito Lázaro debuta al Piccolo Barat. El Piccolo Barat és una de les obres que descriu Pietro Mascagni per la seva veu, expressament per la seva veu, fet que l'ha considerat transformat avui en dia en una obra quasi pràcticament incantable. És molt complicada de cantar, és la famosa tessitura mascanyiana. És a dir, el problema no és tant l'extensió vocal del rol, sinó els pics del rol, sinó que estem matxacant contínuament la part més complicada de cant, que és la part del passatge del tenor. Estem contínuament matxacant aquella zona difícil de Mascagni i tot allò que està el tenor forçant contínuament i de cop té que sortir a l'agut, tornar al greu, forçar, declamar. Bé, el Piccolo Barat va ser un èxit absolutament apoteòsic, tan gran. Jo he parlat amb una persona que hi era el Miguel Barrosa, era el professor de cant de Pedro la Virgen, era íntim amic de Lázaro. Amb 92 anys em va explicar que ell era a la platea, que el dia de l'estrena va ser una bogeria, es va fer el bis del duo, la gent llançant els barrets, llançant mocadors de l'èxit, una cosa de bogeria, i que quan va entrar Camerino a saludar a Lázaro, se'l va trobar d'esquena amb Mascagni i un altre senyor que anava vestit de blanc. I quan es va acostar, es va donar compte que era Giacomo Puccini. I Puccini, davant d'ell, li va dir a Mascagni, si no haguessis trobat aquest tenor, aquesta òpera se t'hagués quedat en un calaix, perquè això no canta ningú. Lázaro es va passar 30 anys cantant el Piccolo Barat per tot el món. Sentirem el duo ara que va enregistrar del Piccolo Barat. És un duo, ho sentirem vostès, és dramàtic, és líric, s'ha d'expressar, s'ha de tenir força. Al seu costat hi ha la soprano Mafalda de Voltri, hem de reconèixer que desapareix en molts moments, perquè Lázaro se la menja, aquest era el tema de la qualitat tímbrica de Lázaro, però escoltin sobretot com Lázaro expressa, com diu, com canvia els estats d'ànim en funció de com va, els hi situo molt ràpidament. El Piccolo Barat, ella la soprano, es pensa que ell està tradint amb una altra dona quan resulta que ell el que està fent és salvant a la seva mare. És així de ràpid. En aquest moment, ella se'n dona compte que és la mare i que llavors ell li diu no, si era la meva mare, llavors ella diu és que sempre he estat enamorada de tu. I aquest és el duo de l'amor. Quan ella se'n dona compte que no l'ha traït amb una altra persona, sinó que realment estava salvant a la seva mare, llavors ell li diu marxarem tots junts, tots, amb la meva mare, i avrai nella mia mamma, tindràs a la meva mare a la teva mare, la tua mama, que és el famós moment central. Això es va transformar en un deliri col·lectiu a l'Arena de Verona. Lázaro va cantar amb Eva Turner 3 cops en una funció, aquest duo, que sentiran ara, va trisar a l'Arena de Verona i es va transformar en una peça que van identificar sempre a Lázaro amb Marat. Aquesta fotografia, que veuran ara, és pràcticament inèdita, la vaig localitzar de quan va cantar a Buenos Aires, és una fotografia que es presenta per primera vegada en colors, i el veiem vestit de Marat, és difícil veure Lázaro en colors, i escoltem el duo del Piccolo. Oh
Era una altra generació, eren realment, com a mínim Lázaro, un absolut monstre vocal. El 1926, Lázaro acompleix una altra gran fita, que és l'estrena també a la Scala de Milà de La Cenna della Beffe d'Umberto Giordano, dirigit per Toscanini. Aquí ja, com podem veure, el pack és complet. Toscanini, com tots sabem, era molt exigent. La Cenna della Beffe està cantada, a més, en dialecte, no és amb l'italià clàssic, és amb el dialecte aranès, i és molt complicada de cantar. Tan complicada és de cantar que Lázaro estrena i quan acaba li diu no et tornaré a cantar mai més aquesta òpera a Umberto Giordano. Cosa que provoca un emprenyament monumental d'Umberto Giordano, com es pot comprovar, i havien enregistrat un disc
del duo central de la Xina de l'EF. Aquest disc, Giordano ordena que es retiri absolutament del mercat. Se n'havien venut poquíssimes, feia 48 hores s'havia sortit al mercat perquè es volia treure primer el disc de 78 i després començar les funcions. Per sort, dins de la biblioteca personal d'Hipólito Lázaro es conservava una còpia i gràcies a això sentirem uns fragments de La Cena de l'EBC. Un petit fragment, dura poquet, dura 1 minut i mig, pràcticament quasi 2 minuts. Però sentirem aquest fraseig imaginatiu d'Hipólito Lázaro. Aquesta fotografia correspon a l'estrena de La Cena de l'EBC a l'Escala de Milà. És un moment eròtic, el que sentirem, perquè ella, hi ha un personatge que és l'Orco, que diríem que és el dolent de la pel·lícula, que la té amb ella mig segrestada i que cada nit, quan ella tanca el llum, se li fica al llit. En aquest cas ell, com que la veu a la ciutat, aquella nit serà ell el que d'amagat es fiqui en el llit d'ella. I aquí ell explica, quan la veuen allà, com ell realment li tremolen fins i tot les cames de veure-la, de veure la seva figura allà sobre el llit. És d'un lirisme extraordinari i aquí Lázaro expressa, treu tot el seu repertori absolutament expressiu. Perdó, ara sí. Perdó, comença dient mis vestint a la penombra calda d'entreteix. Em vaig despullar a la penombra i a poc vaig anar entrant a dintre de ti i només el teu sol contacte ja em va transformar. Això és el que comença dient. Aconsegueix una plenitud vocal en el si bemoll final absolutament portentosa. Escoltarem només la segona estrofa de l'ària, però escoltin per favor el que és un agut ben emès, timbrat i ple. Notte quella
sobre de les possibilitats dels enregistraments d'aquella època. És en aquell any, en 1926, on Lázaro cantarà per primer cop un altre rol que és el Dick Johnson de la Fanxula de l'Oest. Vull dir, ja posats, els cantem tots, els dramàtics també, i el Dick Johnson fa un enregistrament, penso, extraordinari. No posarem el que és la Micreda, que tots coneixem que és l'àrea de l'últim acte més coneguda, sinó l'àrea de l'acte segon, el Orson sei mesi que mio padre morì. A aquesta àrea li hem de donar molta importància a la paraula, realment. Aquí, Dick Johnson està expressant-li a ella que fa 6 mesos que el seu pare va morir i que li va deixar una única herència, una banda de bandits de la qual ell la lidera. Llavors diu la hereditat paterna. Escoltin el despreci amb què diu l'hereditat paterna. Per una altra banda, diu, la vaig acceptar, era el meu destí, l'acceptai, era quello el meu destino, la resignació amb la que ho diu. I el romanticisme en què després li diu, però un dia vaig somiar en què trobaria algú com tu i me'n podria anar i canviar aquesta vida. L'àrea acaba amb 4 si bemolls i 2 las apoyats amb un increixendo dramàtic que cada cop veuran que va a més a més. Però sobretot, fixin-s'hi, on realment va canviant l'estat ànim d'ell. Primer, accepto l'herència, què hi farem, però jo no vull viure així, i la passió final del fraseig.
No n'hi ha. No n'hi ha perquè no el necessita. Per tant, era un recurs que quan ell el necessitava l'utilitzava especialment en les parts belgrandistes. On no calia, aquí no hem sentit pràcticament vibrato. I no és perquè hagi millorat en l'enregistrament, és perquè simplement ell decideix que aquí no fa vibrar la veu. Aquest mateix any, el 1926, arribarà una decisió fatal. A Hipólito Lázaro se li proposa fer-se del partit feixista italià. Pràcticament tots els cantants italians ho són en aquell moment, inclòs Pietro Mascagni. Lázaro diu no, es nega a fer-se del partit feixista italià. I aquí li començaran a tancar les portes a Itàlia. Com és normal, Mussolini té les seves influències en aquell moment i l'ètica de Lázaro li diu que no ho pot fer i no ho farà. I continuarà cantant cada cop menys a Itàlia perquè, lògicament, el partit pressiona per darrere perquè no el contractin i, per compte, som el 1926, la carrera de Lázaro s'acabarà el 1950. És a dir, que ell continuarà cantant per molt que li tanquin les portes. De fet, l'any 40 tornarà a Nova York a fer concerts al Carnegie Hall, però ni tan sols aquestes pressions podran amb ell. Aquest problema el tornarà a tenir durant la Guerra Civil Espanyola. Coneixem els casos de molts altres tenors que es van afiliar al partit falangista i que van fer fins i tot concerts pel partit falangista. Lázaro va dir no també i es va quedar a Barcelona durant els anys de la Guerra Civil, se li va retirar el passaport, el van obligar a cantar a tots els petits poblets de Catalunya a punta de pistola, algunes nits, traient-lo a cantar fins i tot 2 funcions a Marín el mateix dia, per exemple, fins que se li va retornar el passaport finalitzada la guerra i va poder marxar a Cuba, on ell tenia, la seva dona era cubana, i era on ell tenia pràcticament invertit tots els seus diners en allà. Són els anys que, potser vostès han pogut llegir biografies, però no, és que a partir dels anys 30 Lázaro ja el seu declivi vocal era evident. No, no és cert. Lázaro va estar en plenitud i ara sentirem enregistraments de l'any 30, 31 i 32 i podrem comprovar quin era l'estat vocal d'Hipólito Lázaro. Hipólito Lázaro va continuar cantant repertori, hugonots, tosques, trobadors, contínuament durant aquells anys. El problema és que no va cantar a Itàlia, llavors ha interessat a molts dir que ja estava en declivi. No és cert, no era així. A l'any 31 enregistrarà Mamma de Cavalleria Rusticana. Crec que és una part dificilíssima, barista, Mascagni, una altra vegada, i podrem jutjar si la veu estava o no estava en plenitud. Fixin-se un detall una altra vegada del tema de la interpretació. Comença que sembla que la veu no li surti, perquè realment els 2 primers Mamma és de tant de patiment que la veu pràcticament no surt. Però és que ho està fent realment així, és una interpretació. Escoltem-ho. No, escoltem aquest. Perdoneu, Un segon, sisplau. És que a més volia explicar el per què. Aquesta fotografia, abans de sentir Cavalleria Rusticana, ens porta Hipólito Lázaro, Enrico Caruso i Tita Rufo al seu costat. Lázaro i Caruso van ser molt amics i en aquestes funcions, per exemple, compartien escenari. Lázaro cantava Cavalleria Rusticana i Caruso cantava Pallassos. Jo no sé quan podríem pagar avui en dia per veure això, tenint en compte el que paguem per veure els nivells d'avui en dia, a vegades. Però això seria, com podem veure, els que diguin que hi ha un enfrontament, no és cert. Lázaro i Caruso van ser molt amics, expressat pel propi Lázaro. Realment va haver una rivalitat artística quan cantaven els dos al Metropolitano, com ha de ser així, perquè cadascú volia fer-ho millor que l'altre. Però personalment la relació va ser molt bona. També ho va ser Miguel Fleta. Per molt que diguin lazaristes i fletistes, era el públic el que es va dividir. Lázaro i Fleta tenien una molt bona relació entre ells. Es coneixien perfectament. Compartien vaixells. Pensin una cosa, en aquella època, per anar de Buenos Aires a Nova York, els cantants tardaven 31 dies en vaixell. 31 dies que les companyies senceres convivien tots junts. Lázaro, Caruso, Toscanini, Fleta, Lauri Volpi, Pertile, i tots junts, per tant, tenien una relació personal realment molt bona. Escoltem
aquest Mamma de cavalleria rusticana, enregistrat, torno a dir-ho, 1931. Mamma, mamma, bambino, è geloso, accanto oggi, troppi di chiave ho trasannati, vado fuori all'aperto, ma prima voglio quel giorno per darmi soldato. E poi, mamma, sentita, io non tornati, io non ritornati. Voi dovete Un altre mite que hem de trencar, que a vegades es llegeix, és el de que Lázaro era molt de tenor de sarsuela. És fals. Pràcticament no va cantar sarsuela a la seva vida. No va cantar sarsuela. Durant l'època de la Guerra Civil Espanyola sí va cantar algunes funcions de Doña Francisquita, alguns de la Dolorosa i alguna de, lògicament, l'Esmarina, però Marina l'hem de considerar una òpera, no l'hem de considerar una sarsuela. Va fer l'enregistrament complet de Marina, que ha passat a la història com un dels millors, però Lázaro i la sarsuela pràcticament no van conviure. Va gravar alguns fragments de sarsuela, cert, bastants, però no era tenor de sarsuela, lògicament molt més tenor operístic. Aquell mateix any, 1931, torna a enregistrar un altre fragment mascanyà complicadíssim, una altra òpera de la qual ell va crear-la per tot el món, Isabeau. Isabeau conté una ària, la canzone del Folco, que combina expressivitat, combina uns riures intercalats enmig, si no era prou difícil cantar, a més hem de riure mentre cantem, un crescendo dramàtic que acaba amb unes frases realment espectaculars, esgotadora, tessitura mascanyana una altra vegada,
i l'enregistra pràcticament ja el 1932. Hem avançat un any més i Lázaro canta d'aquesta manera la cançó del Folco, Non colom belle. Està considerat aquest enregistrament, parlat amb molts cantants, amb molts tenors, com un dels també enregistraments de referència absolut d'aquest fragment. Altres tenors el van cantar, lògicament cadascú té les seves condicions, ningú diríem que és millor o pitjor, però aquesta poesia i aquesta desenvoltura vocal és molt complicada trobar-la amb un tenor. Aquestes fotografies corresponen a Hipólito Lázaro amb el Folco, precisament, d'Isabeau de Pietro Mascagni. Jo demano atenció especialment al final. Anem acabant, ens queda un fragment i abans els vull comentar com va ser el final trist de la carrera de la vida d'Hipólito Lázaro. Lázaro, quan es va retirar el 1950, com dèiem, tenia totes les seves possessions a Cuba, havia invertit en unes finques amb tota la seva família
al moment en què Fidel Castro irromp a la illa, li pren absolutament tot i es queda a Barcelona fent de professor de cant pràcticament arruïnat. I els hi puc assegurar per què, i quan parlo d'arruïnat parlo que els seus amics havien d'omplir la nevera per menjar. Molts de vostès recordaran els invents del professor Franz a Copenhague del TVO, aquells invents que sortien a darrere. El dibuixant, el Ramon Sabatés, va ser un gran amic i va ser íntim amic d'Hipólito Lázaro. Va ser una de les persones que va cuidar al final de la seva vida de Lázaro. I em va explicar una anècdota que ell era present en allà, i una cosa que m'ha dit que avui encara quasi somio. Un dia estava a casa d'Hipólito Lázaro, ja Lázaro amb 70 anys, perquè amb 70 anys la veu encara era excepcional, hi ha enregistraments d'amb 72 anys a top fent dos, no ho dic. I va sonar el telèfon i la seva dona, la Juanita Almeida, li va dir: Hipólito, te llaman de fuera, el gobierno cubano. ¿Sí? Sí, diga. ¿Sí? Vale. ¿Sabe qué le digo? Váyase a la mierda. I el Ramon Sabatés va dir: o Hipólito qui era? Diu, era Fidel Castro, que m'ha dit que si faig 2 concerts en el seu honor, m'ho torna a dir. Vagi a fer boniques. Aquest era Hipólito Lázaro. Hipólito Lázaro, quan va morir, no va tenir res. Ningú es va recordar d'ell. Hipólito Lázaro, així com altres artistes, per exemple, Mercè Capcir, va tenir la capella ardent dins del Gran Teatre del Liceu, Lázaro van anar 10-11 persones al seu enterrament, entre ells Mario Cabré i el tenor Pau Civil. Ni pràcticament ningú més. Fins a quasi va passar l'oblit. El seu art no ha pogut passar l'oblit, per sort està considerat un dels grans tenors de tots els temps. I ara, doncs, aquesta iniciativa penso que és excepcional per part de la CIM de recuperar els reintèrprets i començar amb aquesta veu que ha passat a la història i que continuarà sent un dels grans tenors de tots els temps. Finalitzarem amb un enregistrament. Els vull recordar, primer, que el proper diumenge farem una conferència a les 5 de la tarda, biogràfica, on explicaré amb molt més detalls tota la seva vida, tots aquests desenllaços de la seva vida, i que després hi haurà un concert amb 3 intèrprets excepcionals, 4, de fet, el mestre pianista Josep Buforn, la soprana Núria Vilà, el tenor Josep Fadó i el tenor Carlos Cosillas, que tenim avui aquí, on interpretaran fragments d'òperes d'Hipólito Lázaro. Entre elles, el duo del Piccolo Barat que han sentit aquí, que tornarà a sonar a Barcelona després de més de 50 anys de no sentir-se. Jo us recomano sincerament que no se'l perdin, és entrada lliure, qui vulguin poden enviar un correu i poden subscriure's i és entrada gratuïta. Finalitzarem, doncs, aquesta conferència, aquesta xerrada sobre Hipólito Lázaro, amb un enregistrament també que l'ha fet famós, Dico la pira del trobador. Pensem que Lázaro, el comunal de Bolonya, va fer 3 cops la pira de nit, materitzar la pira, perquè ens fem una miqueta una idea del personatge de les facultats vocals. Atenció a l'atac. Com surt el do, el primer, el té coalment, com surt, la força amb la que realment ataca, la qualitat tímbrica d'aquesta nota, que si avui en dia la tinguéssim enregistrada o la tinguéssim endavant seria absolutament estratosfèric. Aquest, doncs, és Hipólito Lázaro, el meu trobador, i amb això acabarem aquesta xerrada. Io fra poco, dai, dai.
no es perdin aquesta iniciativa dels reintèrprets, perquè any rere any portarem a grans veus que mereixen que tornin a sortir a la llum. Gràcies per la seva atenció, per la paciència i fins la propera.